Un tiempo que aprovechamos para que ustedes, mientras, contemplen esta propuesta, que se verá precisamente en las tablas valencianas. Versió poc convencional del clàssic de la literatura francesa, per a un públic familiar i en què els titelles ballen i parlen. El Jorobado de Notre Dame, un musical inspirat en l'obra de Victor Hugo i que ha sigut adaptat pel grup Bambalina Teatre. Un clásico de Victor Hugo que sube ahora a los escenarios a ritmo de jazz. Un musical autóctono, 100% valenciano. La dramaturgia es posa a to amb el musical i manufactura un producte insòlit. El Geperú de Notre Dame s'adapta a un gènere multiús en què tant se val si les cordes vocals dels 8 artistes del repertori canten com si les d'esta cabra s'estiren. Una perspectiva diferent d'una novel·la romàntica plena de personatges commovedors que busquen viure de forma apassionada. Del text de Victor Hugo a la comèdia cantada, el musical no havia sigut mai tan ponderat, donant veu a la interpretació nua quan cal i a la gràcia tendra quan busca un públic infantil. I al principi pensaven que podia ser com més exigent per als més xicotets i, curiosament, a les primeres funcions es van trobar amb la sorpresa de que els que més atenien eren els xiquets més xicotets. No tots hem treballat en una obra de teatre en la que cantem, manipulem titelles, actuem, ballem, i tot això és... De la literatura francesa al género musical. Un espectáculo donde el humor, la interpretación, las coreografías y la buena música llegarán de pleno al corazón de todos los espectadores. El pesar de este personaje, que és lleig, que no sent cap afectivitat de ningú. El teatre italí es desproveeix d'artificis i magnificències i juga a la pedagogia a ritme del jazz original que planteja Albert Sanz. Clàssics que sonen a contemporaneïtat vigorosa. Una obra que estará en el Talí hasta el próximo 8 de abril. I a Mèdia es digem, tornem a les 4 amb més notícies de la comunitat. Fins ara.